soc Vicent Pasqual Molins, me coneixen així en el grup per el Mullo. Duc en el grup Scout 40 anys, des del 82, menys un parèntesi de 3-4 anys, que vaig estar fora del grup, quan vaig acabar el clan, no tenia mai de clan, i sempre està quasi tota la meva vida Scout en la secció escolta. Pues perquè al meu voltant, els amics de xicotet, la meva cosina, tots estaven apuntats als Scouts i vaig apuntar-me per això, pel meu voltant. Pues quan vaig ser xiquet, la que més me va agradar va ser la tropa. La tropa va ser una experiència espectacular. Encara que quan vaig estar en l'escolta, va ser una escolta de 20 i pico persones i se coneixien fora, dins, en el futbol, fent les activitats junts, érem amics. Tot va ser també una experiència espectacular, però com a secció, la tropa. Pues el primer any vaig estar en l'Ardillas i els altres 3 vaig estar en la Falcons, i la Falcons és la millor. Pues la veritat que va ser una experiència molt bonica perquè ja tens part del grup, on que ja estàs integrat i formes realment part del grup. La veritat que molt bé. El millor campament, pues Frías de Albarracín, el Molino de las Pisadas del Diablo, que es d'ella, i una ruta que farem a Calomarde, això ho recorde molt bé. Seguís mantenint contacte, claro, tants anys, he conegut a molta gent, seguís mantenint el contacte amb molta gent, no d'una amistat de dia a dia, però sí contacte amb moltíssima gent. Totes les rutes dels campaments les recorde com si foren les millors experiències de la meva vida, perquè és un moment que estàs 3 dies fora del campament, dormint fora, tens contacte només amb la gent i la natura i les recorde com algo molt especial totes. Per mi totes són una anècdota. Pues vindre cada dissabte a treballar en els adolescents és el que més m'ha marcat, perquè tinc 48 anys i segueix agradant-me venint a aportar coses i a enriquir-me. Pues solidaritat, amistat, compromís, altruisme, fer coses sense esperar res a canvi, generositat, tots aquests valors la veritat que me'ls ha transmet des del meu. No, para nada. M'ha ajudat moltíssim com a persona i me segueix ajudant dia a dia.